No em parlis així. No em compliquis la vida, per l'amor de Déu, Charlotte, de veritat, no em compliquis la vida. Però per què has canviat d'aquesta manera? És que aconseguiràs que em fotin fora de Blake Tour, Charlotte. No, l'ajudi. Ho aconseguirà. Jo no. Per què em vas dedicar la cançó I Love You Truly? Perquè t'estimo. Clary, perquè t'estimo amb tot el cor. Preciosa, reina, preciosa, tu no ho saps, que una noia amb la teva naturalesa inestable no pot fer res pitjor que embolicar-se sentimentalment amb un altre home amb la meva naturalesa inestable. Dues naturaleses inestables poden incendiar l'univers sencer. De fet, el poden destruir sense remei. I això està en veritat... Clary, l'únic que sé és que ara t'has de casar amb mi. No. Sí, després del que va passar entre tu i jo a la ciutat de Mèxic. Charlotte, un home en el meu estat no es pot casar, d'acord? No seria decent. De fet, crec que no és ni legal, és que vull dir que no, amb prou feines puc conservar la feina, si pràcticament he perdut el seny, Charlotte. No em crec que no m'estimis. Jo no estimo ningú. És que estic fet així, no és culpa meva.